començar als 12 anys al Club Natació Sant Feliu. Jo feia natació al Montjuïc, llavors vaig decidir de fer waterpolo, però com que allà només hi havia waterpolo masculí, vaig tenir que buscar un altre club on fessin waterpolo femení. Així que me'n vaig anar a Sant Feliu de Llobregat a fer waterpolo. Ma mare era delegada de la selecció i em portava sempre tots els partits del femení. Llavors, allà va ser quan em va començar a agradar molt i vaig pensar, jo vull fer això. I a partir d'aquí, jo crec que tenia uns 6 o 7 anys. Normalment em desperto, miro una mica el correu per a veure si hi ha alguna novetat o així, i després vaig a esmorzar i llegeixo els dos diaris que tenim. Llavors, entreno de 12:30 a 2:30, normalment amb els nois i amb algunes companyes que poden també pel matí. Després vaig a la universitat i després tornem a entrenar de 7 a 10. Que llavors ja fem peses, també faig una classe de spinning i després també un altre cop a l'aigua. Des de petita he fet cursets, he nedat també a nivell competitiu i després doncs això, vaig començar a fer waterpolo. Vaig anar al Sant Feliu, vaig estar allà uns 8 o 9 anys, que ja és on em vaig formar, vaig fer els primers campionats d'Espanya, vaig començar amb la selecció el 2006, ja absoluta, i res, llavors era cada any europeu, mundial, fins aquest any també, que ha sigut, per fi hem pogut anar a les Olimpíades. Vaig fer batxillerat al CAR, que és el centre d'alt rendiment. A partir d'allà doncs, també vaig començar la carrera d'enginyeria aeronàutica, però no era gaire compatible amb el món del waterpolo perquè s'havia d'estudiar molt i era, per mi, força complicada. Així que vaig canviar totalment i vaig començar la carrera de disseny a l'ISABA. Llavors allà doncs, fas 2 anys que t'ensenyen a fer de tot, diguem, tant gràfic com producte interiors, i després dels últims 2 anys t'especialitzes, i en el meu cas és l'especialitat de producte. Igual que a l'aigua ets creatiu i fas les teves jugades, les teves, doncs crec que també és una manera de ser creatiu a fora de l'aigua. No? O sigui, des del principi la vas veure que tenia alguna cosa especial que les altres no tenien. Vale? Però des del principi, o sigui, en el moment que s'agafa amb una pilota, veus, primer és esquerrana, a Espanya n'hi ha molt poquetes. Després té una base que era increïble de natació. I bueno, i ja dius, aquesta nena arribarà lluny, ja per la constància i el caràcter que tenia era per triomfar. En un esport tan sacrificat com és el waterpolo, això t'ensenya. I ella li ha ensenyat amb la carrera, també. O sigui, amb totes les concentracions que han tingut, tots els viatges, no tothom pot aguantar aquest ritme de competició, entrenos i carrera. Si t'organitzes, com... Clar, jo sempre he sigut així, no? Pues una vida que tot ho tinc molt, molt marcat i si ho saps fer i tens ganes, és molt compatible una cosa amb l'altra. Jo sempre he tingut un objectiu molt clar i un somni, que era anar a les Olimpíades, i per això he seguit fins ara. Les medalles que hem aconseguit va ser el 2008, que vam fer un europeu a Màlaga, que ja vam aconseguir la medalla de plata, vam perdre contra Rússia la final, i després l'altra medalla ha sigut aquestes Olimpíades, que també hem arribat a la final i vam perdre contra Estats Units. Si vius el món de l'esport, és com el màxim que pots aspirar, no? I tu vols estar allà, és com un... Ets un dels poques persones que ha arribat fins allà, i crec que això t'omple si ets esportista. Vam tenir moments molt dolents, que vam quedar 11enes al món i tal, però hem seguit
treballant i veus que l'esforç al final dona la recompensa, no? I acabar amb aquesta plata olímpica, que és superar el teu somni, perquè jo m'imaginava anar-hi, però mai m'hagués imaginat guanyar una medalla, no? Llavors veus que l'esforç i el sacrifici i totes les hores que has fet, doncs, dona la seva recompensa. Sí, ella també té una meta, que és acabar la carrera, una sèrie de coses. És complicat portar tot el que porta ella, vale? Però la veritat és que ho compagina molt bé. Vale? Saps fins on pot arribar i jo crec que això és molt important a la vida de les persones. Jo a la Ona sempre l'he vist triomfadora. O sigui, sé que arribarà un punt que farà el que li agradi perquè ella ho intentarà fins al final. Jo soc una persona doncs, molt treballadora, també molt positiva. Jo encara que entrenem molt, sempre intento treure les coses bones, esforçar-me al màxim sempre per, saps, per tirar també del grup. Clar, formes part d'un grup, assumeixes el teu rol, que també és molt important. Clar, en un grup sempre hi ha, cadascú té el seu paper, assumeixes això i participes d'aquest esforç que fa tot el grup col·lectivament, no? Cap a un objectiu comú, que això és el maco. És constant. O sigui, és, jo crec que és una dona que té les coses molt clares, sap el que vol i no para fins que no ho aconsegueix. Tinc amics, però sí que la majoria són del món, no? Perquè, clar, com que passes tantes hores, vulguis que no, acabes tenint més el sector doncs, de waterpolo. La meva família ho entén, saps, em recolza i els meus amics, la majoria, també entenen el món de l'esport, no? Però sí que hi ha gent, potser, no sé, companys de classe o així, que no, que els hi costa més no entendre-ho i diu, realment et val tot aquest sacrifici que estàs fent, tot aquest esforç, saps, per l'esport? Llavors, sí que potser m'ho han dit, però en general entenen bastant bé que tinc aquest somni. Sempre renuncies, sobretot perquè estàs 6 hores al dia entrenant, o sigui, has de renunciar a coses. Com quan ets més petit, potser doncs, no vas a alguna festa d'aniversari, que els teus companys sí que poden. I ara, també, suposo que les relacions fora del món de waterpolo sempre costa més, perquè no entenen que no en tinguis tant de temps, no? Però bueno, tampoc renuncies a coses, però t'aporta molt en altres, no? És que t'aporta tot, perquè, clar, també guanyes, perds, t'aporta aquesta competitivitat, felicitat, tristesa, ràbia, alegria, sobretot molta alegria, jo crec. Per això ho segueixo fent. Si vols aconseguir una cosa, t'has de dedicar amb tot i ser molt constant, no? Jo crec que això és el que em defineix més. Tenir aquesta força, aquesta constància per aconseguir les coses. És constant a l'hora d'entrenar. Per exemple, si es fixa en un temps, ella va temps per temps sense baixar cap ni una. És el que t'he dit, si va una, l'ha d'aconseguir, sí o sí. Guanyadora, entusiasta i molt tossuda. Aconseguir el somni m'ha costat 24 anys d'esforç, no? I de constància i pensar sempre en això. Jo crec que això és el que m'ha costat més. He pogut viure el meu somni, que he tingut des de petita, no? I superar-lo a sobre. O sigui que sí, em sento molt afortunada. Wait for it. It's all she ever knew.